Al País Valencià hem aconseguit fer xarxa feminista per recollir més de 12.000 signatures que ens ajudaran a aconseguir el reconeixement d'un dret, el dret a acabar amb la discriminació econòmica que patim les dones pel simple fet de menstruar. Som 3 voltes rebel, però també som 1000 voltes agraïdes. Gràcies a totes i cadascuna de les persones que heu signat la ILP 3 voltes rebel. Recordeu que feminisme i ecologisme són dos lluites indestriables. Hem assolit l'objectiu, gràcies a vosaltres. I això demostra que al País Valencià tenim una societat organitzada. Mil gràcies. Gràcies a totes les persones, a totes les associacions que creieu que un món més just, més net i més solidari és possible. Reina de tots els poders concedits, desvelada com la clara llum, dona infal·lible vestida de lluentor, cel i terra són el teu abric. És la triada i la sacrificada. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. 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 Moltes gràcies. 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 Moltes gràcies. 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 Moltes gràcies. 13.000 gràcies. Avui les dones del País Valencià ens hem de felicitar, totes, perquè estem a punt d'aconseguir un nou dret. Gràcies. Dins la pell de l'ona salada, serem 500, serem 1.000, perdrem el compte a la tombada, juntes farem nostra la nit.